que va posar un contenciós contra l'Ajuntament per una qüestió de productivitat i tot això? Ara no l'han citat. No. Jo he vist unes declaracions en les quals va anar a declarar o va fer una declaració? No, va fer una declaració via informe. Via informe. Sí. És bo que declarar en no, tu has fet una altra pregunta. No va anar a declarar. Qui no va demanar? Qui va fer les preguntes? Qui va fer les preguntes aquestes? El jutge. Ara contestar el jutge. No va anar a declarar el jutge. Va contestar preguntes del jutge. I menys si això que jo entenc, perquè he agafat el que has contestat de les preguntes i dic el PAL, en el procés contra un treballador de l'Ajuntament de Moró que demanda productivitat, el PAL afirma desconèixer el nom. Desconèixer que hi havia aquest problema. Sabien tots, però el PAL no. Després diu que se fa una RLT. Que tot el PAL va arribar a saber què és, perquè en xerran molt, però no se fa. RLT, relació de llarg de treball. I diu, s'han tingut en compte, diu no, perquè des de 2011 i de 2015 aquesta empresa sempre fa la mateixa valoració. Això és la resposta d'un balde davant un jutjat, en el cas de productivitat... Crec que no el diu exactament així, però és igual. Digue'm que canvia. Són 3 preguntes que contestes que juntades me donen això. Què més? Quina és la pregunta? Hi ha preguntes, un pres o un... El Paula tenia desconeixement cert que hi havia un treballador que havia anat per totes les vies possibles per dins l'Ajuntament per demanar aquest augment de productivitat. És vera que el Paula no ho sabia. Me llegiràs la pregunta que va qui demana? No ho tenc aquí, però te puc dir que deia. Té coneixement el Paula d'aquesta demanda de productivitat d'aquest treballador, d'aquesta àrea en concret. I la resposta és no. Que costi en acte la pregunta tal com l'ha fet... Puc contestar jo o contestaràs tu? Te farà una contesta igual com les altres que t'ha fet. No és això que demanava enviat, en aquest cas. I el jutge se va equivocar en la pregunta. Ha dit això? Jo no he dit això. Però el diràs. Això jo vaig dir i estic segur que el diràs. No, jo t'he dit que la pregunta que hi havia... La pregunta exacta, si la vol escoltar, señor Paula, es ¿conoce usted la petición formulada por don GFB al ayuntamiento para que se le reconozca el complemento de productividad? Diu. Se pregunta. ¿Conoce usted la petición formulada por aquest treballador para que se le reconozca el complemento de productividad? Y diu, conozco la petición de reconocimiento del complemento específico, desconozco la petición de reconocimiento del complemento de productividad. Això és el que va respondre el Paula. Exactament. Perquè ja, si m'equivoca... De lo que has dit fins ara a lo que has dit ara, en aquest moment, hi ha una diferència? Quina? La primera afirmació és no, no la conozco. I ara has llegit una altra contesta absolutament diferent. Aquí hi ha... Desconozco. No conozco. Desconozco, però no és exactament el que... Desconozco la petición de reconocimiento del complemento. Barato, si tu vol llegir tot l'informe, la declaració la pots llegir. Ara, trossets, sesgat i de la manera que ho llegeixes no tenen cap sentit ni cap validesa. La pregunta completa i la resposta completa. Si no ho poden fer informe, jo no és culpa meva. No. Això és la pregunta completa. La pregunta completa l'ha llegit ara i la resposta completa... L'ha llegit ara? És això? En això, la contesta que ha llegit... No, la que ha llegit ara és la que jo li vaig contestar. Desconozco... Si tu dius, quan ella ha dit no, no ha dit no, ha dit la desconozco, no la mateixa. Sí, perquè no ho entens. Torna a llegir la contesta i és el que jo vaig enviar. Punto. Si conoce la petición... El jutge s'ha equivocat, justament. La petició... Evidentment que s'ha equivocat perquè ningú ha demanat un augment de productivitat. O han demanat el complement específic. I el jutge s'equivoca en la pregunta. I és clar... Jo vaig contestar al jutge de com ho va demanar. I tu sarcàsticament li contestes
No la conec. Conec la petició que ha fet aquella altra, però aquesta no. Va, no li dius que sí que coneixes la petició i amb què la coneixes i amb quin moment està. La contesta és el que li vaig fer i per escrit, i a més està firmat. No ho coneixia. El jutge s'equivoca, tal, tu te fas el despistat, no? Només evidencia la situació de precarietat en què tenim el personal aquí, tenim una doble situació de precarietat, i ho sabem. La precarietat econòmica, els municipals som molt claríssim, no en tenim, que no en poden tenir, que per ocupar les places d'intervenció han pegat una penjada, que la plaça d'estat no sé si ja està ocupada o no. N'han pegat una penjada? Sí, mira tot. Se'n van anar tots dos a principi d'abril, tant l'interventor com l'oficial major. Abans se'n va anar, doncs escrivir-lo. A principi d'abril. A principi d'abril. I a dins el mateix mes... A final de febrer. Dia 3 d'abril, per ser més exacte. Va acabar la seva renovació amb l'Ajuntament de Muro. Evidentment, havia de disfrutar les repercussions, com tots els funcionaris de l'Ajuntament disfruten les seves repercussions. O sigui que no se'n va anar dia 3 d'abril, se'n va anar dia d'hora, dia 3, la primera setmana de febrer, que havia tenir les vacances. O sigui, això vol dir que estava contratat aquí, però no feia feina. I ningú feia la seva feina. I, a més, 5 o 6 mesos abans, vos va dir, ja ho va dir tu, si podíem posar qualcú perquè ell li pogués ensenyar i això ha de fer les coses encara a l'espera d'aquesta persona. No se podia contratar una persona. No, ningú va dir que se contratàs. No s'ha contratat ningú per suplir-lo, o sí? Qui s'ha contratat? Jo, que no, Mario. Mario Sierra. Mario Sierra. Cada doctora qui estava en el lloc. 15 dies després d'aquell se jubilava oficialment de l'Ajuntament de Muro, hi havia Mario Sierra. 15 dies després. I ara siguin 15 dies, 1.000 factures. Ja rompes les matemàtiques que ha fet. No, les matemàtiques... Per dir 5.000 en tot l'any, són 500 cada mes. Ara sí, en 15 dies. Perdona, jo t'he dit que és que no escoltes. Jo t'he dit que de l'Evencs en Paco se'l va dedicar a altres feines com és tancar l'exercici del 2015. Vas entendre o no vas entendre? Sí, perquè va voler. Perquè va voler, no? Perquè la feina que li vas I que demostra que hi falta gent aquí, hi falta gent, perquè si es tanquen un no fas cosa. Si fan això no pot fer l'altre. El que va passar és que hi ha 1.000 i pico de factures sense registrar, en conseqüència que aquests 1.000 i pico de factures no els poden cobrar. És que ha fet la feina. I això és una falta de previsió. Total. Referent a el sistema aquest, jo crec que sí que denota una nefasta gestió del sistema personal, perquè tot això ve abans d'aquesta denúncia que ha formulat el funcionari, que podria haver d'altres, perfectament, però és que un dels punts és aquesta famosa RLT, que nosaltres fa un any que anem parlant, durant un any, De 2011. fa un any que venim denunciant que no s'ha reunit, que no s'havia reunit fins ara la comissió paritària, i tot això li ha reduït en aquesta denúncia que li han posat a l'Estat com a representant de l'Ajuntament. I així està. Vull dir, i aquesta RLT, a més, hem hagut d'anar demanant informes a base d'oposició perquè se seguia sense reunir aquesta comissió paritària, i encara esperàvem, tenim ara, com ara ho enviem al Consell de Mallorca, llavors no ens acaba d'agradar el secretari també fa l'informe, intervenció també el dia d'informar, i així està. I encara no és en aquest punt, en aquest plenari, que l'hagin pogut ni aprovar ni s'espera. Vull dir que... I se'n fa d'altre d'informe? De moment no. Amb un estatutat, durant la seva no està aturat en aquest moment. Hi ha un informe que hi ha parts d'aquesta RLT que s'han de millorar, que no són del tot correctes. Per tant, que s'ha de millorar, però hi ha de fer feina. Evidentment no ha de ser ningú dels ajuntaments, sinó que possiblement qualque empresa externa. Qui s'encarrega, com a polític, d'anar espitjant perquè les coses avancin i no quedin Perquè aturades? s'ha de contractar aquesta empresa externa. Primer s'ha de contractar aquesta empresa. Però no me refereix que ara, me refereix que des del dia 28 d'abril del 2014
que s'ha de fer la darrera comissió paritària. Clar, si no, una persona que contracta aquesta empresa, doncs se farà no. No? Però vull dir que durant tot un any tot això ha estat aturat. Cada vegada que hem mogut el plenari, per exemple, com està la RLT. Independentment... Tot això, si no hi ha volta polític, que si discarro i que vagi avançant la situació. Ara, la situació va avançant a base de les peticions d'informes que feim. No, això no avançarà, està aturat ara en aquest Un moment. moment, abans de seguir, si contractam o no contractam una altra empresa, quan tu fas, per exemple, una obra, tens unes garanties. Si no fas la feina ben feta, sigui prever, o que sigui, o l'arquitecte, o que sigui, assumeix el que s'ha fet malament i ho fan bé. Si tenim dos informes de la mateixa empresa, crec que és. Perdona, Xisco? És de la mateixa empresa o són dues empreses diferents? Bueno, de RLTs tenim dues empreses diferents. Dues empreses diferents. Una, sí, però una que el va fer l'any 2008. Meten lluny encara, Sí. ja no és un any, són... I aquest mai se va fer la feina a l'empresa, però mai se va dur a cap comissió ni res la seva feina. La varen pagar? Jo supos que sí, perquè si no... Ara han fet una altra. I aquesta altra feina va començar per mi l'any 2011. 2011, Sí. I no està ben feta tampoc. I li tornaran a pagar. I ara tornarem en compte d'una altra empresa i li tornarem a pagar. Ho faci bé o faci malament. No podem exigir empreses professionals que només se dediquen a fer això i damunt ho fan malament. No podem exigir responsabilitat de dir escolta, jo te pagaré la feina si tu no fas res, però si tu no fas malament, ja no te pago. És que estic parlant de 7 anys. És que per uns aquesta feina pot estar ben feta i per altres pot no estar ben feta, amb la qual aquí l'informe que val és el del secretari d'intervenció. Tenim un informe del Consell que no diu ni blanc ni negre. Tenim els informes de... Com que no diu ni blanc ni negre? Però el secretari, vull dir, per què ha informat? Perquè l'oposició va demanar aquest informe. No, perdona. Sí. Antes d'aprovar-se, sí o sí s'ha d'aprovar... No, va ser en Rafael i... Antes d'aprovar-se, No, un informe no és obligatori, jo entenc. de secretaria d'intervenció per aprovar-se... Jo entenc que no és obligatori, però en aquest cas, tant en Rafael com en Jaume o el seu grup respectiu me varen demanar un informe i aposta el vaig haver de fer. Però és que tot això, jo sobretot el que veig és una dilació d'insistència, vull dir, és que fa un any i mig que està parlant i cada plenari he fet la mateixa No, no és veritat, fa 7 anys que estem xerrant. Aquest darrer, Fa 7 anys. cada vegada setmanari. I aquestes empreses han cobrat la seva feina i està mal feta la seva feina. Tant jo, la veritat, no sé si hauríem de tenir una mica més d'esmens de moltes empreses que subcontratam, perquè com que no pagant dels nostres, perquè si pagassin dels nostres, ja l'haurien de donar cada vegada. I tot això, jo té uns costos afegits, perquè la demanda aquesta contra els ajuntaments implica de posar un advocat, vull dir que tu no faràs ajuda. Sí que pregunto, Miquel Àngel. Va.